El tamborí és un esport semblant al tenis que es va descobrir a Itàlia al segle X. El tamborí es juga amb una mena de raqueta circular que està feta de plàstic i fa 28 centímetres i s'agafa per una nansa. També es juga amb una pilota de tenis. Començar a jugar 2 contra 2 i després, quan sabíem més, 1 contra 1. I sols es pot donar 2 vots, el mínim són 2 vots, i si fa més vots, doncs punt és per contrari.